Quina paret tenim a Sant Marat que sigui la
perquè no es pot com moltes coses. El temps és el que manca, és el fonamental. Qui fa menys temps és el que guanya. Per tant, temps d'esport és el títol del moral. I a més, té un altre afegitó tan important com aquest. I és que el nostre país, en aquest moment, jo diria que està vivint temps d'esport. Per què temps d'esport? Estem en portes, tot i que fa 4 anys, de les Olimpíades. Què vol dir això? Vol dir que viurem d'una manera gran l'esport durant tot aquest temps. Per tant, comencem ja des d'aquí a honorar, per dir-ho d'una manera, aquest esdeveniment que es produirà a casa. Per tant, aquest mural és l'inici de tot això. És ja la meva contribució a l'esport pensant en aquesta gran fita que són els Jocs Olímpics. Una de les coses, un dels moments més macos que he viscut a dins d'aquest pavelló ha estat veure com la joventut d'aquest poble es passa hores i hores aquí patinant i patinant, intentant superar allò que sembla que ja no és superable. Els uns darrere de l'estil, els altres acompanyats de la música, mirant a veure si aquella pirueta que han de fer, doncs encara la poden fer més maca. I penseu que això, des del matí fins al vespre, és una unió constant. I veus després al vespre de dir-les aquí a les 6 o les 7, i veus aquests nanos petits així que quasi no es poden aguantar els patins però que van a darrere de l'estic, amb aquell estic que és més gros que ells, i aquella pilota i vinguen amunt davant d'aquella febre. Això us asseguro i ho confesso que poder el mural em va durar més dies del compte per no perdre aquest contacte constant amb aquesta joventut tan mal que deia jo en ella. Llavors aquest que la veus que porta la febre dintre el cos i la febre de portar aquelles disciplines que ells han fet endavant. Sant Manat és un poble petit. Diuen que Sant Manat és un poble que no té res. Diuen, jo no ho crec. No és que no tingui res, és que té tant que és un poble que encara s'hi pot fer. Jo, juntament amb la meva esposa, durant el mil·lenari, ens van anar recorrent tots els carrers amunt i avall de les cases, dibuixant aquests carrers, dibuixant aquests portals, dibuixant aquelles cases, parlant amb la gent. Llavors, què va passar amb tot això? Va passar una cosa molt curiosa, i és que permeteu-me que em senti com quasi una mica setmanatera. Perquè allò de passar amunt i avall, de parlar amb la gent, de trobar l'un, de trobar l'altre, aquelles cases que se sap que allà hi viu aquell perquè no pel seu nom de vila ni pel seu cognom, sinó perquè aquella casa hi ha dels avis i dels avis ja tenen un nom, que això aquí encara es diu, tot el que s'ho conlleva. Per tant, és una cosa de país, una cosa maca, una cosa que veus la gent, que va amunt, que va avall, que fa això, que fa allò. Bé, és un poble, com he dit, que encara s'hi pot dir. Parlem una mica de la disciplina pintòrica d'aquesta obra. Aquesta és una obra que a mi m'ha interessat, jo he volgut, que quan estàs feta, donés la sensació de que, mira, que ja està aquí, que la veiem, i que no ens produeix cap angoixa, que això ho pot fer-ho tothom. És senzilla, és d'una dialèctica fàcil, d'una dialèctica que qualsevol no es necessita ser expert en part per mirar això. Ara bé, és una arma de dos fils, aquesta senzillesa, aquesta concretud, aquesta cosa de semblar doncs, que això ho pot fer tothom, això està terriblement pensat, terriblement treballat. Estèticament hi ha unes pureses grans i jo tinc dificultats. I parlant-ne sobretot, què és el que jo he volgut dir amb aquesta obra? Perquè, evidentment, aquesta obra segueix la línia de la meva inquietud, un contingut de país. Els que em coneixeu sabeu bastament que jo sóc un home preocupat per el país. Jo m'agrada el país, jo sento el país, el meu país. Sempre he pensat i deia molts anys enrere que per ser pintor no calia anar a París. Brussel·les és molt maco, Nova York és molt maco, Anglaterra és molt maco, i s'hi poden anar a aquest lloc. Però pensem que els artistes tenim una obligació
reflexió, i obligació ineludible, i és de que l'art l'hem de fer de fronteres endins, no de possibles en arreu del món, i amb els seus cognoms han emplenat les pàgines més curioses, més importants de l'art universal. Jo penso que no ens podem vanagloriar de la terra que tenim. Nosaltres no tenim mineria, nosaltres no tenim les grans indústries, però amb els pobles de l'Europa. Penso que això ens cal. Nosaltres, la nostra aportació ha de ser aquesta, ha de ser l'aportació de fer l'obra. Les grans obres, o totes les obres que tenim, són obres que estan dintre de les iglesias, són obres que estan amb el patrimoni religiós. Bé, jo penso doncs, que s'han de cessar fronteres i que el realisme és com totes les coses. Esbossos i projectes per fer-ne, però que el mural pot ser una altra, pot agafar les tres. A més, estic convençut d'una altra cosa. S'ha parlat moltes vegades, de què és l'art social. Que si el tema, que si això, que si allò. L'art social per excel·lència és el mural, és la pintura mural. Perquè la pintura mural no és una pintura que un senyor la pugui fer que faci la cara seva. No és un senyor que la pugui tenir amb la seva col·lecció privada, l'art mural, en minúscula. Sinó que és una pintura perquè la gent, tota la gent, la pugui veure. Els hi agradarà més o els hi agradarà menys. Però és un patrimoni de la gent. I per això entenc jo que és un art social. Arreu d'Europa hi ha moviments que es pinten de molts murals al carrer. Aquí això encara no s'ha arribat. A Amèrica, des dels grafitis fins als últims hiperrealistes, hi ha una quantitat de muralistes impressionants a San Francisco, a Los Angeles, a Nova York, en fi, molt, al Canadà, inclús a tot arreu. Allà que un que torna els braços ho pots restar, quan t'has d'enfilar a les vestides. I evidentment no és una tècnica a l'abast de tothom, perquè és una tècnica que s'ha de ser treballador. S'ha de ser. Els comunistes dirien, s'ha de ser proletari per fer un mural, perquè t'has d'envoltar i has de pujar les vestides. Una altra de les coses que jo penso, i és que s'hauria de començar a pensar en que Catalunya, nosaltres, hauríem d'intentar, com a mínim intentar, l'experiència d'una escola d'art, és a dir, l'escola d'art catalana. Torno a repetir, de fronteres endins, sense oblidar el que està fora. Però nosaltres tenim la matèria, és a dir, moltes vegades des de la finestra mirem el paisatge. I poder, el més important, ho tenim darrere les altres espais. Penso que això és una cosa a tenir en compte. Entrem dintre el terreny de l'especulació. I nosaltres no treballem per punts i les coses, si haguéssim de fer pagar tant per punt i una cosa d'aquestes, poder ningú ens les pagaria. Són molt més senzills a l'hora d'aquestes coses, perquè és un treball, perquè doncs no val la pena fer tant d'això. Que s'ha demanat, m'accepti, la donació d'aquest mural. Jo he treballat amb una joia durant tot el dia d'aquí i voldria que m'acceptés aquest mural. Comencessin el Jordi i el Pere, que són els dos
principals actors d'aquest partit, quan heu sentit el timbre, és que realment quan hi ha un partit aquí tot el timbre per saber el resultat. El resultat ha sigut que tots plegats hem trobat una forta amistat, segurament amb el Jordi i el Pere. Jo pensava que simbòlicament començar, i per això hem fet aquesta crida, que tots els regidors de l'Ajuntament, els que estem en el govern, els que ens acompanyen a les tasques de control d'aquest govern, féssim un brindis al costat del Jordi i el Pere, seria el símbol d'unitat, el símbol d'aquest rellotge que hi volia marcar el temps de Sant Marc, d'aquesta unitat cromàtica que ha d'anar, seria que tots els regidors, això els hem cridat, l'amic diputat també de la comarca, regidor i diputat també fins de Sant Marc Santa Vida, vull ser un brindis i després que vosaltres ens acompanyéssiu amb aquest simbolisme d'unitat i d'amistat, d'unitat i d'amistat també entre Sant Marc i Sabadell. Gràcies per venir i fins una altra vegada del Jordi. Sí, hem d'entrar a dintre i tenir la plaça cap a dintre. Sí que està obert, sí.